excel·lentíssims senyors, senyores, acadèmics i públic present. Em fa l'honor de sol·licitar que presenti a l'acadèmia un informe sobre la meva vida de cimi anterior i coneixement de l'actual. cinc anys em separen de ser un simi, un temps curt en el calendari, però llarg i condensat. Acompanyat per excel·lents persones, consells, mestres i professors, amb resultats d'aplaudiments i música de fanfàrria. Donada les meves limitacions, llegeixo el discurs preparat i per, en paper i perdonin si faig alguna equivocació em vaig imposar jo un simi lliure a borrar en part el record dels meus orígens i eh, integrar-me en el món dels humans. Sé donar la mà encara que això sembli poca cosa, i contestar algunes preguntes, i com vostès veuen, articular un cert discurs, encara que em costi. No podria dir aquestes insignificants paraules si no estigués una mica segur de mi mateix. Soc originari de la Costa d'Or una expedició de caça de l'empresa Hachendek, que, per cert, amb el guia després hem begut algunes cerveses. Aquesta expedició estava pels voltants on érem, amb la família. Ens dirigim a beure aigua i ens van disparar. La meva mare va caure morta, els altres van córrer a amagar-se. A mi em va arrossar una bala la cara. I un altre em va anar a parar a la cadera. Després em van curar. I per això tinc aquesta coixera. De vegades em baixo els pantalons perquè vegin la cicatriu i em critiquen per això. Un temps més tard em van posar dins d'una gàbia molt baixa, de la que no podia posar-me dret. Els barrots de la garjola se'm clavaven al cos. És una forma de tancar els animals salvatges, que els humans diuen que és vantatjós en la primera fase. Deuríem pensar que potser moriria aviat o seria fàcil de domesticar, tenien la sensació de no tenir sortida. Però els simis de l'empresa Haschenbeck estan destinats a la gàbia. En conseqüència, vaig deixar mentalment de ser simi, perquè els simis pensen en la panxa. Amb serenitat vaig anar funcionant i també amb la serenitat dels tripulants del vaixell. Eren gent ordinària, escopint i explicant acudits, rient amb molta tos una tos que sonava perillosa. També es queixaven de les meves pusses, però eren bona gent en el fons. Observant com jo feia, era tan fàcil imitar la gent. Aviat vaig començar a fumar en pipa, com un llop de mar, o amb una ampolla d'aigua ardent, beure un glob i passar-me la mà per la panxa, com feien aquests instructors improvisats. Després l'aiguardent em feia fàstic, però després de veure'n la darrera vegada, vaig dir hola i vaig entrar així mamant a la comunitat humana. Era una manera de buscar una sortida. Vaig ser entregat al primer domador de Hamburg i vaig veure les possibilitats de seguida. O el zoològic, deixant a part les experiències científiques, o les varietats o variedades. I l'espectacle. Evidentment, el zoològic era la gàbia o semblant. I vaig pensar en anar a les varietats i l'espectacle. I vaig aprendre, perquè s'ha d'aprendre quan vols una sortida. I tant que se n'aprèn. El primer mestre quasi es va convertir en simi i el van internar en una casa de salut. Per sort, em va sortir en poc temps. Però vaig tenir molts mestres i professors al mateix temps. Però vaig tenir molts mestres, però tots al mateix temps. Sí. Quan estava segur de les meves possibilitats i l'opinió pública seguia els meus progressos, jo mateix vaig arribar a contractar els meus mestres de perfeccionament. Els feia estar a cinc habitacions consecutives i anava aprenent saltant d'una habitació a l'altra. Això és progressar. Era feliç, però tampoc ho sobreestimava és el que es diu havia sortit per la tangent. Dels meus professors i científics em dedico a escoltar les seves converses per aprendre, a part de les seves classes. Un matemàtic d'economista, professor meu, em va explicar quelcom sobre la moneda i l'economia. Em va donar unes lliçons també sobre l'estat actual de la qüestió. Es diu Smith Cainet". I em va dir que a part de la construcció massiva que ha servit per destrossar els paisatges de molts llocs del món no dissenyats per verdaders arquitectes sinó per mals constructors en comentava amb les seves lliçons que amb, les amb la construcció i vivenda hi va tot un sistema econòmic dintre directe o indirecte que fa bullir l'olla m'ho deia així era molt planer els elements que envolten això són pràcticament tots els que coneixem correntment a l'existir aquesta crisi de, del consum, amb els que podíem seguir verdaderament mantenint aquesta punta de consum, els retirats, els jubilats, eh, els assalariats, són congelats els seus sous i els funcionaris disminuïts de sou any rere any. Evidentment no hi ha consum. Però per al professor Smith-Keynett aquest no és l'únic element la crisi de l'energia és una altra que no se'n parla massa, perquè les multinacionals del petroli es podien empipar molt, segons ell, i podia ser pitjor a corplàs, organitzant tingladors bèl·lics i desordres de sota mà. Potser els estan organitzant ja. Smith-Keynett tenia molt present que un altre element d'aquest tinglador econòmic complicat per mi era la voracitat industrial, en definitiva, la codícia de sempre, i sobretot en el ram informàtic, que fa que tot funcioni perquè és paràmetre. I al cap de sis mesos adquirir un producte ja quasi no serveix, i al cap d'un any no el fabriquen. Tot això ha afegit, com a fet fonamental del joc de borses internacionals, mercats de futurs amb una gran majoria d'operacions sense impostos, amb guanys multimilionaris, informacions privilegiades, utilitzades, informacions tendencioses i falses sobre l'economia. Jo aquí em perdia, la veritat. Quan m'ho explicava, em parlava també dels dictadors de veritat i dels dictadors disfressats de demòcrates i d'altres sàtrapes que promouen que els guanys vagin a parar a quatre particulars i corporacions corruptes i amb tot aquest panorama fa que la cosa faci crac en paraules Smith Cainet dels meus professors i científics que he tingut a la vora em dedico també, com he dit abans a escoltar, a part de les seves classes un, així per, per darrere la porta o, quan ells creuen que estic distret que no ho entenc gaire és veritat que no ho entenc gaire a vegades però segons què sí que ho entenc Procuro escoltar persones doctes, no només el que deia Smith-Cainet. Així tenia diferents opinions al meu abast. Deien que els culpables eren els del sistema financer, els bancs, les corporacions multinacionals, la borsa i la seva especulació. Bé, quasi coincidia amb la meva informació. Aquests afegien que els inversors, que exactament no sé qui són, però hi són, provocaven amb informacions falses o privilegiades en els seus xiringuitos muntats internacionalment, grans forats, no sé si deuen ser com els de la capa d'Ozó, que pot ser que també siguin responsables tots d'això, de la capa d'Ozó, de tot plegat. Amb aquest estat de la qüestió, els governs demòcrates i no demòcrates siguin de dretes, encara que d'esquerres algunes vegades també eh, fan de braç robador i col·laboracionista de tots aquests botarates, xupòpteros, escanya pobres, corruptes, que dirigeixen els estaments dits anteriorment. Així, doncs, posen la mà a la sanitat, a l'ensenyament. En, en els diuen pel benestar social, en els béns del benestar social, a l'obra pública necessària, etc. En lloc de treure'ls, on realment es poden treure, dels guanys, d'angi i bany i panys de la bonança. D'aquesta manera es va ajudant a que els pervertidors del sistema econòmic puguin seguir surant i xupant del bote hasta que se agote. Bé, a tantes hipèrboles i metàfores, jo no hi arribo. Però ho deien així. També afegien que abans eren els països africans que això els hi passava. Precisament d'on sóc jo, que abans els escanyaven amb el deute extern, però ara això ja passen els països, com ho deien? Ah, agafats pels pebrots. I els governs fossin quins fossin, els de dret és pitjor, encara que els d'esquerres també, eh? i els polítics en general hi col·laboraven i anaven tirant de la rifeta. No sé a què es referien amb això de la rifeta. Potser en el cupó de la onza aquest que ven al carrer. Tot això és un exemple de l'egoisme, l'avarícia i la cobtícia, que es veu que és humana. Un altre mestre meu, en Morris, em deia que els homes són els animals més depredadors que existeixen. Depredadors no només amb la resta d'animals i l'àmbit natural per aquesta cobdícia eh? natural, aquesta cobdícia, sinó amb el propi gènere humà, em recordava les classes de prehistòria en què van desaparèixer els neandertals i altres categories eliminats per l'homo sapiens en plan colonitzador. Sí, molts sapiens. Alguns col·legues d'en Morris em parlaven del tracte en els animals considerats inferiors, com jo. Animals sotmesos a una esclavitud dissoluta per ser endrapats o eliminant les espècies, si és necessari, o maltractats en general, amb maltractes inconcebibles, després d'haver ajudat aquests animals en els propis humans. És a dir, no en per no entrar en detalles cabrosos, un androcentisme ridícul, perquè són sàpients. O sigui, que tinguen encara molt a aprendre. Aprendre, aquesta és la paraula. La paraula clau. Segons un dels meus educadors, el doctor Freud, l'educació pot ser la base de moltes coses a la vida. Aquí mateix em tenen a mi, aquí. Segons parlava en Freud i en Charco, un altre mestre meu, deien que els sistemes educatius es transformen en preses de pèl a remol dels interessos superiors dels que parlàvem abans, com que afortunadament en els països on estem ubicats som demòcrates, perquè si no encara és pitjor, cada ideòleg polític, savi Salomó, va fotent mà en el sistema educatiu i si en pot treure profit econòmic col·lateral, millor. Tot això disfressat de necessitats urgents, eufemismes, canvis en els llibres de text. Això ho vaig comprovar jo mateix, en un curs, a la plana 60, hi havia una reproducció. En l'altre curs, la reproducció era més petita, a la plana 75. I la lliçó corresponent havia corregut vuit planes. La resta, tot igual. És a dir, mateixos llibres, però transformats. I així tot el contingut mogut, per semblar diferent, per comprar de nou els llibres. Evidentment, tot això fa que els alumnes, i sobretot els mestres i professors, es tornin despistats per no dir tontos. Entre altres coses, que ara no enamoraria, no enamoraria aquí, però sí que en Charco i en Freud comentaven llavors, se'ls hi diu que els mestres ho fan malament, que els professors estan cremats i els índexs educatius internacionals no donen el que tenen que donar. Com si aquests índexs fossin fets per agències que en diuen ara aquests xiringuitos de rating que naturalment aquests paràmetres en què es basen no tenen en contra altres vectors. Si són publicitats per interessos foscos, de fundacions de l'ensenyament privat, lligats a altaveus i remors de l'ensenyament religiós, lligats a uns interessos determinats i que no tenen res a veure amb la verdadera millora de l'ensenyament i tampoc a una millora d'un cert problema psicosocial, d'exagerada protecció infantil i l'infantilisme dels adults que abarca tota la societat. Això darrer m'ho havia comentat un professor més jove que en Freud. Es deia Frenillet. Així doncs, si miro lo, el meu desenvolupament, no em queixo, ni estic content del tot. Una ampolla de vi, una cerveseta, miro per la finestra assegut en el balancí, el meu empresari en el despatx, amb, amb el secretari, un ajudant en el robador. Toco un timbre i li dic el com. Al vespre tinc una funció o una altra xerrada. I força èxits. Ha! Si torno tard a casa, després de sopars i de, o de reunions científiques o ballades agradables, m'espera una petita ximpancé semi-incinestrada i em deixo portar a la manera dels símits. De dia no la vull veure perquè té la mirada de l'animal domat i desconcertat i en sap greu. Em resulta insuportable. En tot cas, he aconseguit el que volia. No vull l'opinió de qualsevol humà. Només vull difondre coneixements. Això és així. Jo només informo. També a vostès, senyores i senyors de l'acadèmia i altres presents. Només els he informat. Gràcies.